A la 50 edició de la Fira del Llibre de València ha arribat el moment de presentar una lectura perillosa. Novel·la guanyadora del Premi Ciutat de Badalona 2014, i parlem, evidentment, de la seva autora, Lourdes Boigues. Aquest llibre ha sigut publicat per Bromera. Lourdes, benvinguda. Gràcies. Una vegada més. Una lectura perillosa, eh? Què conta? Una lectura perillosa és la història d'un xic, de l'Eix, sí, al qual no li agrada llegir, però que son pare està empenyat en que el seu fill sigui un bon lector. I està buscant aquest llibre que l'enganxarà. I efectivament el troba i l'enganxa, tan literalment que posa en perill la vida del seu fill. I ahí entren els amics que volen ajudar-lo i fan una investigació sobre el llibre que està llegint, per què el té enganxat, i descobriran tot un món nou per a ells de biblioteques, llibreries, escriptors, muses, etcètera. Ja no conté bé, però sí promoció lectora. Un dels valors que té aquesta novel·la és que poses en valor el llibre, el llibre que malauradament ha perdut valor social. Què hem de fer per recuperar-lo? Per a recuperar el llibre no podem fer res més que els autors i autores escriure bé, i els pares en casa animar, en comptes de comprar jocs electrònics o altres tipus de joc, comprar llibres, com fa el pare del protagonista, i poc més, eh? Els valors que jo intento posar sempre és intento posar-me la pell de l'adolescent, perquè em resulta fàcil, ja que tinc dos fills adolescents, i escriure coses que resulten interessants en un llenguatge que siga molt proper a ells. I els valors que jo sempre intento posar en alça són l'amor a la família, l'amistat, la solidaritat. Això són els valors que jo poso dins del llibre, solidaritat i... Lourdes, per què el jove llegeix en lectura obligatòria a l'escola, però per què deixa de llegir quan deixa de ser obligatòria la lectura? Això voldria saber jo. Estic intentant descobrir-ho encara. No t'has respost encara a aquesta pregunta? Hi ha una varietat impressionant d'obres, d'autors, d'autores, de temes. És que poden triar. És a dir, és que no m'agrada el gènere fantàstic. Res, vés-te'n a la novel·la negra. La novel·la negra no m'agrada, vés-te'n a la de fantasia. Hi ha una varietat impressionant. I jo encara no sé per què no llegeixen. L'amor a la lectura ens arriba a cadascun a una edat. Pot ser que els agafi més avant, aquells que no el tenen, altres ja l'han agafat i des del ben menuts comencen a llegir, i espero que en el moment de la vida a tots els agarreixi, perquè realment llegir és una de les activitats més satisfactòries que pot tindre una persona. Aquest país té el 45% de ciutadans, que afirma que són illetrats, que no llegeixen mai, i estan satisfets de fer-ho. Tu què penses quan trobes una xifra d'aquestes característiques? Doncs que aquestes persones que afirmen això són miserables. Són persones... diuen que no hi ha major indigència que la falta de cultura. I jo estic totalment d'acord amb aquesta frase, que no recordo ara qui la va dir, i que em donen llàstima a aquestes persones perquè no saben el que s'estan perdent, i a més trobo que la societat que estem formant i que lamentablement els representants nostres també estem veient en ells, gran part de la culpa del que està passant és la falta de cultura. Si aquestes persones tinguessin més cultura i llegirem més... Serien més lliures i més crítics. Exactament, i no estaríem vivint el moment que estem vivint ara. I esta lliçó, l'ha après Aleix. Aleix l'aprèn. Gràcies a son pare. Gràcies a son pare, és que els pares... Contagia també als amics que s'endinsen en l'aventura de llegir. Sí, al final acaben tots llegint, sí. Com ha estat presentar-te a Badalona i guanyar un premi com el Ciutat de Badalona? Jo quan escric un obra, quan l'acabe, busco normalment, però no hi ha major promoció que guanyar un premi. És veritat. Els premis són necessaris, per molt que diguin que no. És la millor manera d'eixir en premsa, d'eixir en televisió, d'eixir, en fi, de fer-te de notar. I vaig buscar els premis que hi havia en aquell moment vigents, i un d'ells era el de Badalona, ni més ni menys. Va ser això, el vaig presentar,
dos anys consecutius, un va quedar finalista i jo RQR el següent el torne a presentar i vaig guanyar, I vaig caure millor gràcies al jurat. Lo que no m'has contat és com se te va acudir escriure una novel·la com d'aquestes característiques, una lectura perillosa. Quin va ser el motor per a escriure esta lectura perillosa? Hi ha ahí dos punts. Uno és la figura del Quixot, que jo em vaig llegir el llibre perquè em van obligar a l'institut i va i resulta que em va agradar. I la figura del Quixot, d'aquest personatge que de tant de llegir es torna boig, més els intents que estic fent jo i l'esforç perquè els meus fills siguin lectors, d'ahir les dues idees juntes va néixer la novel·la. I ara la tenim així. I ara la tenim així. Lourdes Boigues, ha estat un plaer parlar amb tu d'una lectura perillosa i sobretot de posar en valor el llibre i fomentar la lectura, que és una eina fonamental tant en la transmissió de coneixement com en la transmissió de llibertat i de fer crítics als ciutadans. Moltes gràcies a vosaltres.